El proppassat dia 30 de novembre es va inaugurar el nou Museu de Lleida, fruit de l'acord entre el Bisbat de Lleida i la Generalitat de Catalunya per fusionar el Museu Diocesà amb la nova instal·lació del Museu Comarcal. Aquesta fórmula és la mateixa que es va aplicar, per exemple, en el Museu de Vic. L'Institut de Paleoecologia Humana i Evolució Social, l'IPES, ha col·laborat en la realització de la part corresponent a l'evolució humana i a la prehistòria. Els investigadors Robert Sala, Ramon Vinyes, Rafael Sospedra i Lluís Batista i el col·laborador Francesc Riart han desenvolupat una important tasca de redacció de textos, de guionatge de punts multimèdia, de confecció d'il·lustracions i de diferents rèpliques. La peça més important del museu, pel que fa a la prehistòria, és, sens dubte, la rèplica de les pintures de la Roca del Moro del Cogul. En aquesta reproducció hi han participat en Lluís Batista i en Ramon Vinyes, que han desenvolupat l'un la volumetria de la roca i l'altre els gravats i les pintures, seguint les tècniques originals desenvolupades en cada moment.